Comença Això no ho sabies. Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. Curiositats, xafarderies i moltes anades d'olla. Ui, qué peligro. Vinga, vinga, ja són les 12:39 i anem a continuar en este programa que estem fent amb molta estima. I anem en esta secció que tant vos agrada, que Lídia Labernia, com se diu? Se diu Això no ho sabies? Memeo. Comença Això no ho sabies. Anda, mi madre, pues yo no sabía eso. Curiositats, xafarderies i moltes anades d'olla. Molt bones, molt bones i benvinguts a aquesta fantàstica secció. Lídia Labernia, avui solos ante el peligro. Sí, avui ha desaparegut tothom d'esta redacció, jo no sé què ha passat, sí. Però bueno, penso que jo crec una que... crida al canal, se n'ha anat sí, tothom. Hi ha hagut una crida al canal. Sols. Bueno, bueno, solos però no mal acompanyats. O tu què opines? Home, segur que si mos has portat bidiets d'estos graciosos estarem ben acompanyats i divertits. Això mateix, estaràs molt ben acompanyada, Lídia Labernia, perquè te porto, com tu molt bé dius, cosetes molt curioses i molt, molt, molt divertides. Per què vols començar? Dis-me, algo divertit, algo... A veure, mira, vaig a ficar-me a estar silenciós. Algo divertit, algo de tu estilo o algo que te sorprenda? Algo que me sorprenda. Algo que te sorprenda? Sempre, sempre comencem per la sorpresa. Pues, quedeu-vos agafar confessats, Lídia Labernia. Quedeu-vos agafar confessats. Dale al play. Dale al play, por favor. Pepe, ¿qué te gusta que te digan al oído cuando haces el amor? Este es gratis. Sí, te vas, Lídia Labernia, es de tu estilo, ¿no? Es gracias. ¿Sí? La verdad que sí. Ya. Es gratis, sí. Es gratis, ¿no? Hasta molt bé. Escolta'm una cosa, moraremos a un dels galants per excel·lència de la història del nostre país. Qui podria ser, Lídia? Un dels grans galants del nostre país. Ah, galants. A mi no m'havies dit galants abans. Galants. Pues Julio Iglesias. Avui l'he anomenat ja dos vegades i no sé per què. A Julio Iglesias? Sí. A veure. És Julio Iglesias? Trobes que és Julio Iglesias? Obertino Osborne. En un momento mencionaba que su hijo Enrique finalmente ha seguido de alguna manera sus pasos en cuanto a la vida amorosa se refiere. ¿Usted cree, o bueno, en cuanto al matrimonio? No, ¿no? Ni hablar, ¿qué me ha seguido mis pasos? Yo he sido un campeón para eso, no me digas. No. Ay, perdón, corrijo, ya le estoy quitando su lugar. No. No, mi hijo canta mejor que yo, pero de novia nada, no. Me refería a Lídia Labernia. Cómo hayan acertado, ¿eh? Es el galán per excelencia, ¿no? Jo crec que sí. Sí, no? Home, bueno, a mi personalment no m'agrada molt. Julio Iglesias no t'agrada molt? M'acabes de matar ara mateix. De físic, vull dir, ara pues ja també l'home s'ha fet més gran, però vull dir allò de fotos de quan era més jove i tal. Què t'he de dir? No em crida molt l'atenció, el seu físic i com era, però vale. Bueno, reconec que sí, va ser tot un cantant i no era jugador de futbol, no era porter del Madrid. I després ho va deixar tot per anar-se'n al món de la música. No ho va fer malament, la veritat. Ha tingut un èxit increïble. Però a mi no m'agrada molt. I son fill tampoc, també t'ho he de dir. No t'agrada Enrique? Los Iglesias, què vols que et diguin? Ai. És que hi ha un rumor. Igual tu... Quin és, los rumors? Bernia, hi ha un rumor. Tu saps un rumor d'estos? Sí. Fico música de rumor. De mal rotllo. De mal rotllo? Vols que fiqui música de mal rotllo? Bueno, ja arrenca... Però la de rumor també m'aniria bé. Quin és, los rumor? Jo vull que em contes los rumor. Lídia Labernia. Hi han rumors de que els Iglesias... no calcen bé. Mucho amorío, pero poco sabrosío. Ah, sí? I això? Com ho saps, tu? De no has llegit. Tinc els meus contactes. Per això la Presley va dir, mira, saps què? Adiós. Va dir... Chao, bacalao. El bacalao con papas. Ai, Lídia Labernia. Vaiga, ara pues sí que m'has deixat així. Sí, és així. Hi ha rumors i que... Inclús, és que el mateix Enrique Iglesias ho ha dit públicament. Vull dir que... Bueno, pues que... Que no és que tingui entre les cames un gran tiburón. Té més una...
una sardinilla, una bueno. anchoveta. Iki sí que hasta que se sale es un dels futbolistes, parlant de futbolistes d'abans. I no és Neymar. I no és Neymar, i és Joaquín. Ell home. I les verdures. Ell és un xou. La planxa està la verdura, ¿verdad? Qué guay, que esa coliflor. Oh. Oh. Cuando mi mujer hace coliflor y me va a joder cosi, el abuelo, digo... Oh. ¡Qué alegría, hijo! Digo, ya estoy yo en el Madonna. Què trobes, Lídia? Tu també ets fan incondicional de la coliflor? Que a mi m'encanta la coliflor, t'ho prometo. Tu també, quan llega a la sala d'arcoixa, dius... Oh, tan amagdona. No, t'ho dic de veritat, l'olor és relativa, perquè hi ha gent que diu que fa mal l'olor. Però a mi m'agrada, i a més m'encanta el bròcol, m'encanta la coliflor, ho trobo molt bo. Sí? Sí, bueno, no tinc cap problema. Jo m'alegro que t'agrada i que també t'agrada, parlant d'amor, amor i calor. Tu saps que quan estàs al costat d'una persona que així té... Te da un costurín emocional, t'entra calor? ¿Te ha pasado? Home, claro, porque se te pasa todos los días, se ¿no? Se activa todo, sí, de estar al teu costat. A ti que tiene esto, que hay, aquí hay 2 grados menos que en el infierno, ¿eh? Eso quiero, qué barbaridad. Que, Si es que yo, es verdad que ahora hace un pelín de calor. Mi gallega favorita, es... como es, parece que... Uy, se va a desmayar, mi hermano. Sí, 2 grados menos que con abajo en el infierno. Pon un poco el aire. No. A ver si. No. No, que tú te. No, que te. No. No, no tengáis mala idea. No. Basta. Que pienses que te vas a quedar fónica por el aire para que te quedes. Para que te quedes, total. Así que dejadlo para mañana, que dejadlo, hoy deja el día tranquilito. Pero te voy a decir. Així me tens tu aquí a l'estudi. Vale, jo mateix. Sí? Oh. Si et fico l'aire, antes tens fred. Abans de fer així, tu... Público, Piedad, levante usted la mano. Piedad. Hola, Piedad. Piedad se me desmayó detrás. Es un habitual. Se cayó, vomitó. Del entonces calor. Yo la saludo todos los días. Del calor, Lídia Laverne. Això és el que quasi me passa a mi avui aquí als estudis d'un ràdio que me tenies, que això ni a l'infierno. 2 graus menos. Lídia Laverne. Però si després te fico l'aire i te me gales. Llavors, la presentadora diu que no té autorització d'engegar l'aire perquè la gola després se li fastidia i no pot fer programes on demana. Això és el que m'ha passat a mi. Per engegar-te l'aire tu, mira com estic jo. A veure, fes gàrgares. ¿En qué fas gárgares tú, Lidia? ¿En qué fas gárgares tú? En lo gárgaro. No. Yo faig gárgares en llima, en... ¿Tomillo? En timó. ¿Timó o timonet? Timó, llima i... ¿Tú eres un timó i te'l fiques a la tassa? I un ou. ¿Un ou dur? En todas las posiciones. En todas las posiciones. ¿Te gustan los huevos? No. En llima y en timó, claro. Eso siempre se ha fet porque el timó desinfecta molt y la llima no sé por qué, pero siempre bueno, me han dit que faig així. Que també va bé, no? I l'aigua una miqueta tibieta. Aigua una mica tibieta. Mm. No calenta, no? No, perquè t'escaldes. Calenta-te, t'escaldes com les tomates de... Sí, tens tota la raó. Sí. Molt bé, Lídia Laverne. Escolta'm una cosa. No sé, les teues companyes ahir m'ho van demanar. No sé si m'ho demanaràs tu. ¿Bonus track? ¿Bonus track? Sí, home, claro. ¿Bonus track? ¿Del Chucho Anderson o no? Anem a escoltar. Un león se comió un jabón. Así es. Y ahora espuma. ¿Qué le dice una barra de pan a otra? Te presento a una miga. ¿Cómo se despiden los químicos? Ha sido un placer. ¿Qué hace un tupper en el bosque? Tú perdido. ¿Cómo se dice hacer dieta en chino? Quita kilito. Robinson Crusoe. Y lo atropellaron. Por favor, ¿cómo se llama el hermano más limpio de Bruce Willis? Kevin Willis. ¿Por qué las monjas no llevan sandalias? Porque son devotas. Què te pareix, Lídia Laverne? Què te pareix? Són bons, veritat? Són molt, molt que bons, eh? Que bien que Willis. Ai. Que bons. Ai, per favor, Robinson Crusoe i lo atropellaron. Robinson Crusoe i lo atropellaron. Quina gràcia. Que bons. Ai. Bueno, Lídia Laverne, s'ha quedat una bona secció. Moltíssimes gràcies per estar aquí un dia més. 12:48 del migdia. Tarde. De la tarda. De lo que tu vulgues. Escolta'm, nosaltres aquí anem a continuar, anem a preparar l'informatiu. Si tenim alguna cançoneta, doncs la posarem, i si no,
pues... Bueno, esperem tindre cançonetes, perquè si ja no... Ja n'he posat ràdio, algunes, però si no... Se queda muda. Jo te vaig a ficar, Lídia, lo que... Jo t'anava a dir, si no, posa-me'n tu una. A tu t'agrada, jo avui li vull dedicar també esta cançó a tots els nostres oients. És la potra? No, Lídia Labèrnia. Ai. És una cançó que a l'estiu ha sonat moltíssim i que jo vull recuperar para que continue sonant aquí a la nostra emissora. Ah. Saps quina cançó és? Bailoteo. La Marina està morena. Figa Flowers aquí a Radio Lídia Labèrnia. Molt bona jornada. Gràcies. Fins ara, l'informatiu. Ara, ara. Hasta ara.